El 10 d'octubre de 2017, Carles Puigdemont, el president de la Generalitat de Catalunya, va proclamar la República Catalana tenint en compte els resultats de les últimes votacions, de l'últim referèndum de l'1 d'octubre. Immediatament després, als 15 segons o una cosa així, aquesta proclamació la va deixar en suspens. És a dir, la va proclamar però la va deixar en suspens. Això ha sigut interpretat de moltes maneres, però la meva opinió és que ho ha fet per donar peu a que hi pogués haver una mediació internacional, perquè necessitàvem que algú mediés entre Catalunya i Espanya, perquè nosaltres quan siguem una república necessitarem pactar amb el govern espanyol una sèrie de condicions, que és quedar amb el deute, com va el tema de les pensions, les inversions que han hagut a Catalunya, tota una sèrie de temes que s'han de parlar amb el govern espanyol. El Puigdemont volia que durant aquest temps, fins que proclamés definitivament, hi haguessin converses amb el govern d'Espanya, però amb la mediació d'agents externs estrangers, que podien ser de la Comunitat Econòmica Europea o de qualsevol altre lloc del món. I per això la va interrompre momentàniament. Jo, al primer moment en què ho va fer, això de suspendre-ho, no ho vaig entendre massa i no em va semblar massa correcte, però realment, vist amb una mica de distància, penso que no era factible proclamar-la i ja està, sinó que s'havia de tenir en compte molts factors. Per tant, a mi aquesta suspensió al cap d'un dia o dos em va semblar bé. Em va semblar bé que ho fes per donar oportunitat a que hi poguessin intervenir altres forces estrangeres per poder mantenir aquest diàleg que era necessari. Per tant, sí que estic d'acord amb la suspensió de la proclamació de la independència.